Corregeix-me aquesta frase si pots. L'altre dia vaig anar a pescar amb els meus amics, vam anar a l'horitzó. La frase està molt bé, però hi ha un problema d'ús amb l'expressió anar a l'horitzó. Tot i que és comprensible, és poc natural, perquè l'horitzó és un lloc inassolible i abstracte, ja que sempre es troba en llunyania. Com tots els vídeos, jo i el meu company McQueen et proposem algunes correccions. L'opció que et proponem és l'altre dia vaig anar a pescar amb els meus amics, i ens vam allunyar molt mar endins. Aquesta frase dona la idea d'una gran distància sense parlar directament de l'horitzó. Amb aquestes alternatives, l'oració sona més natural i precisa en català. Fins aviat! No oblideu-vos de ficar la pròxima frase als comentaris. Adeu!